Bon dia. Des d'Esquerra Unida considerem de vital importància en un ajuntament com la Vall d'Uixó el recuperar la participació ciutadana, el que hi haja un diàleg entre l'Ajuntament i les diferents entitats i associacions del nostre poble i, sobretot, una major i millor coordinació i col·laboració entre les diferents entitats de la nostra ciutat. En les diferents reunions que hem mantingut des d'Esquerra Unida amb les diferents entitats i diverses del nostre poble, ens han traslladat la necessitat de la coordinació i la col·laboració i cooperació entre elles per a poder treballar en projectes conjuntes i comuns i per a poder fer realitat una ciutat més participativa i més col·laborativa. També ens han traslladat que troben a faltar per part de l'actual equip de govern del PP de Clavell un millor tracte, un millor respecte i una millor consideració que ara mateix no la troben. Des d'Esquerra Unida apostem per la participació ciutadana de forma molt decidida i per això en el nostre programa que presentarem a les eleccions municipals de maig apostem per la recuperació de les trobades veïnals que es feien abans a tots els barris i que el Partit Popular s'ha encarregat de carregar-se perquè no creu en la participació ciutadana. També recuperarem l'activitat dels Consells Municipals de Participació, en especial el Consell de la Joventut, Consell de Cultura, Consell d'Esports i de Polítiques Socials, entre d'altres, que el Partit Popular s'ha dedicat a fer que no funcionen, que fa anys que no funcionen. I crearem també consells de participació nous en aquells àmbits en els que ja encara no estan funcionant perquè no s'han creat a hores d'ara, com són el Consell d'Igualtat entre homes i dones. Des d'Esquerra Unida ens comprometem a fer realitat aquesta col·laboració, aquesta cooperació i bon tracte per part de l'Ajuntament amb les entitats diferents del nostre poble, diferents entitats i associacions de tots els àmbits que són molt diversos i molt enriquidors en el nostre poble. També per això fomentarem les trobades veïnals, unes trobades oblidades i despreciades per l'equip de govern del Partit Popular de Clavell. Cal recuperar el diàleg entre l'Ajuntament i les diverses associacions i entitats del nostre poble per a poder construir junts projectes comuns en àmbits tan diversos i tan enriquidors com la convivència veïnal en l'àmbit econòmic, en l'àmbit cultural, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit esportiu, entre d'altres molts àmbits de la nostra societat vallera. Perquè cal fer aquests projectes i cal participar per a fer de la Vall un poble per a viure.